Bé, doncs, iniciem nou Aran podcast, un Aran podcast de Ginsega. Inicieu, diguem, contrastant, no? Eret de presentar en Ginsega. Hem convidat que ha tota la seva vinculació pràcticament destacada als esports d'hivern. Aues persones que campats a YouTube veuràs que li heu emplaçat aquest roll-up especial de nyeu, com no podia estar d'altra forma. Ell que parlam, nemés que damer actuau, flamant, nou president, reescollit president de la Real Federació Espanyola d'Esports d'Hivern, Mai Peus, Espanya. Com va, Mai? Força ben, bon dia. Encantat d'estar tan tutti vosati. Moltes gràcies per ser primer de tot. Felicitats per este viatge de nau escollit en càrrega de la Real Federació Espanyola d'Esports d'Hivern. A tau que des d'ací o des d'ara en podcast aprofitant de felicitat, també. Força gràcies. Mai, vam a les preguntes primer típiques que les hem a tots els convidats que passen per ací. Primer de tot, t'has escoltat Veteran en podcast? Un. Quin de sigue, que t'hau per curiositat? Et d'Abel Moga. Et d'Abel Moga, bueno. A veure, t'havia ensenyat de vinculació, perquè Abel Moga... Pensi que sí que primer, no? No, Abel sigue que dieu et guaitau, et guau, cau carrenatau. El primer érem d'en Mari Boya, el pilot de joven d'automobilisme que participa en la Fórmula 2. I tant, la coneixi força bé. No, et d'Abel, perquè a més me la passes tu i l'escolté tranquil·lament. Ben. Molt bé, per tant, te coneixes totes les seccions del programa, més o menys. Més o menys, molt bé. Què te sembla que se pugui d'un que és un podcast en aranès, Mai? Home, pensi que tot el que sigui primer hi ha una manera nagua de comunicar-se i després en la nostra llengua, que hi part del nostre patrimoni, de la nostra cultura, sobretot pensi que hem l'obligació de mantenir la llengua i poder-la deixar als nostres heredeus que vinguen darrere, que en les pròximes generacions hagin la fortuna de poder gaudir com ho hem nosaltres de la nostra cultura, de la nostra llengua. El que sos 100% segur, Mai, és que tu, a d'aquest mitjan de comunicació, se lo podem anomenar mitjan de comunicació en podcast, que segurament no, és molt adaptat, perquè això sé que tenen 1000 d'entrevistes a tot amb aquest estil, amb aquest format o què? Vull dir, també és en la pràctica de mitjans habituals com era premsa escrita, de Meràs, de Marca, no sé què. Però dieu podcast en aranès és primer, Home, això sí, això m'imagino que sí, perquè hi ha d'auti podcast, per exemple, òbviament, sus occitans d'Anageli, per exemple, el que passa que no hi tenim podcast com a d'entrevista, sinó que hi més musical. També hi ha un podcast que segueix País Invisible, que lo porten Ferriol, d'auti gujats que són de Catalunya, la veig parlar de causes d'Occitània, entrevisten a gent de la Val d'Aran. Més dieu que se diria en anglès one-to-one, tots te matau. No s'ha set primer, més com a mínim un despoi que hi ha actius. Sí, que ben. Enhorabona, Álvar, per aquesta iniciativa, per aquest projecte, també consellent d'Aran, que aquesta sensibilitat d'haver portat a terme a aquest projecte de comunicació i se podem parlar d'esports i d'esports d'hivern, apropar-lo els nostres coneixements, les nostres passions a la societat aranesa, encantat de la vida. Molt bé, doncs ara després parlarem precisament si us aqueri esports d'hivern, òbviament, perquè veiem d'un an olímpic, d'un paralímpic, les eleccions, que estàs en 1000 puestos, Mai, que després parlarem més abans. A veure, vull saber el president de la Real Federació Espanyola d'Esports d'Hivern, què en hostieu? A veure, és que avui era mala costum en Europa de pensar que sols hi ha un hostieu en el món. En el món avui dos iguers. Un iguer. En iguer avui dos iguers. Que avui en l'hemisferi nord i que avui en l'hemisferi sud. Precisament, cada viatge més dieu per tendències climàtiques i també logístiques s'ha servit més l'hemisferi sud, l'iguer de l'iguer, l'iguer del sud, en el nostre hostieu. Per tant, avui hem d'estar conscients de que l'activitat no pare. És veritat que, per desgràcia, digui a tau, vacances en mes d'agost, que hostieu, perquè quan Comitè Olímpic, Consejo Superior de Deportes, inclús les federacions i tal, doncs quan barren, i al final si no hi ha activitat institucional, que és el que jo més me toque, doncs és difícil, hi ha un moment de vacances de veritat. Més cau diré que pensi que això hi ha un exercici que també en la FIS, en la Federació Internacional, que al final és la federació de tot el món, de tots els països, les sap molt de greu als països de l'hemisferi sud, tant sigui Argentina, Xile, Nova Zelanda, Austràlia, que quan s'acaben les amassades que ven primavera se despedisquen dient que tengáis todos un feliz verano, no? Dient, escolta, que ja hi huerto teran. Ja veig, tornant a tu a preguntar, l'activitat no pare,
Esportivament és més i més tranquil, són els de mes d'abril, mai. En juny ja comença tota l'activitat forta a nivell d'entrenaments. Els nostres esportistes ja estan esquiant, sigui ara ensenyau si en Vera Gelera, en Bet Indoor, i ja demorarà més de juny sega a finals, ta començar a saltar ja a Sud-amèrica, també a Nova Zelanda, ha entrenat en diferents grups, en diferents modalitats, tant olímpiques com paralímpiques, que van estar preparant Anywhere de l'hemisferi nord. I a tu en ton temps lliure ara, que és entre cometes de mia i vacances, encara que s'iniciaran formalment en mes d'agost, com me comentes, què t'agrada? Quines són els teus passions particulars quan deixes ensenyar, diguem, el món institucional o el món de l'anyeu de costat? Sí que és veritat que quan comença la primavera, encara que hi hagi molta feina de dilluns a divendres, avui era dimenjar t'ajuda, la família, t'ha disfrutar i important, perquè des de a condat de novembre que hi ha finals o mitjans d'abril i no parar. Vull dir, tu estem amb activitats, totes les dimenjades. Jo també soc una persona que m'agrada pujar de pistes, estar esquiant, estar amb la gent, la veig al final el nostre entorn que es tingués ensenyat tot temps de feina. Però sí que fora de temps, en aquesta època, m'agrada, doncs, esportivament parlant, m'agrada anar a la muntanya, no com a tu, que aquestes bèsties és que és de la UTMB, que també te vull felicitar per el bon resultat que has fet en aquesta de 75, no? Han sigut? Sí, 75. Puget et sentet de casau, amb bici elèctrica, veig CTBD, veig Uniquanti, però ja havies passat. Tu i Uniquanti eren ja tal que, m'agrada anar a la muntanya, m'agrada anar en bicicleta molt, m'agrada premanir Equedà, Equart, també anar a ensenyar a Prat, petites finques que cau d'allà, cau a Parià, doncs aquestes causes, la veritat que t'ajuden en la meva via d'escape, que se'n dit, s'hagi d'estar bastant en contacte tant en la natura, de llauta manera. Ara mai, en a part inicieu d'aquest discurs que has dat, discurs no, d'aquesta estructura de frase que m'has comentat, has parlat de passar temps amb la família. És complicat, no? Eres de poder estar amb ell, no sé com t'afecta a tu, eres en la saison d'hivern, heu d'anar a Àustria, t'ha amassades de la Federació Internacional d'Esquí i Snowboard que se puguen en Suïssa, per exemple en Zurich, en d'autres emplaçaments per tot el món. Clar, aquest temps, ja més entre cometes, se recupera. Com sentisses tu això interiorment? Eres de dir això me compensa perquè realment és la meva passió, me so perdent d'altres causes de la meva vida. Pensi que cau el moment que està en la família o que és en casa, dedicar més temps a l'aeri. Dieu, quan és en casa, activitats, o simplement cuinar, sopar, menjar massa. Jo penso que al final tot hi de vera manera. Em premi que quan entré a la federació, un company que treballa en Madrid, que és metge de la federació, me digué: yo me salgo de casa a las 6 de la mañana, mis hijos están durmiendo, vuelvo a las 9:30 de la noche, mis hijos vuelven a estar durmiendo. O sea, que de lunes a viernes no los veo, ¿no? Al final tu t'hi hauen ver a faena que és difícil. Més la conciliació que ho sapigué estar conscient. També és veritat que jo ara són una etapa, dieu, més fàcil, perquè sí, ja les grani, i que quan comencé que érem més petits i que era més, era més... Costava més, era més dur ser de casa. Més, al final és llei de vida que heu treballat d'una manera o de llauta. Jo penso que si també les partícipes, de tant en tant, condat a ell, poder-les apropar a la teva il·lusió i a la teva passió, doncs la compartisquen, penso que és polit. Tu ara ho ens portes en la federació mai, actualment, No, ja sé que ara te manquen 4 anys perquè has estat escollit. Hem estat 3 períodes, 3 cicles, diguéssim, olímpics, paralímpics, 3 períodes, començarem en 2014, tant aquella campanya reivindicativa ensenyau de voler canviar les causes en aquest món, com tu estem digui, sense voler-nos, és que una campanya tan bona que guanyerets nos toquec aquí o que començaven a dir de mare mia o nos haguem anat a plaçar. Més, ara content, molt satisfet. Ha hagut molta sort de trapar-me pel camí tant gent en equip, tu, que també és part de l'equip, que ens ajudes molt en tot el tema de comunicació. Això sí que era clau de voler-me tornar a presentar 4 anys més, però no cabia clar. Jo també hi ha altres projectes personals, professionals, evidentment. Som molt content també tant en la reelecció en la FIS. Ara penso que està en un moment dur, que Espanya està ben posicionada a nivell internacional. Com a idea, ens hauen atrapat pel camí, doncs gent
molt preparada, no solet en el món dels esports d'iguer, sinó en el món de l'empresa, en el món de la gestió econòmica. Això, doncs, no sé, a web perspectives diferents, gent com sabes que ha una relació molt propera tant amb la gent de McKinsey, que no sé, pues, la federació d'una manera molt professional, digueu molt com a gestió d'empresa, que al final és el que és, no? I aquests noves rectes, aquesta nova gent que s'apropen, tots els patrocinis que s'han anat renovant, llauti que havien d'anar-hi, doncs s'il·lusione. La veritat que també tant la gent de la junta directiva, bé i també que hi ha esportistes ara mateix en nou nivell i juguen i que pugen molt fort i això il·lusione. Em invita a una frase d'un entrenador que dice: tú mismo si no te vuelves a presentar, ¿te quieres perder los próximos 4 años los éxitos de fulanito y menganito y tal? Y serán... Cas razón, no? Serán pues dieu que cau seguir tirant de carro i poder gaudir també d'aquesta final i tal que hi hem, també bons resultats esportius. Vull saber, ara que han passat aquests 12 anys, quin consell li haguessis dat a aquest mai de 2014, ara mateix que tu és així? Setiat d'amju en inaran en podcast que no mos demora en cap dels dos. No, la veritat que jo guardant a darrere no canviaries a res, Poques causes canviaria, soc content de lo que ho hem fet, de lo que s'ha fet. Dieu també que era no manca d'experiència a nivell institucional, evidentment, però aquella part d'innocència, de dir, sabes on te cales, sabes que es repetís que ho hem hagut sort personalment, de trapar-me tant la gent, tant l'equip, si no, això hauria sigut impossible. Era, evidentment, el recolzament que avui té de totes les institucions araneses, començant pel Consell, seguint per l'Ajuntament de Naut Aran, inclús l'Ajuntament de Viella, Baqueira Beret, evidentment, que a sota jo soc el més important, però crec que hi ha cops que uno no és mesías en su tierra. Jo he de dir que soc molt agraït a com m'ha tractat tot l'entorn de la Val d'Aran, els clubs, la veritat que molt content. Això també sentit no estimat, no és falta, sinó reconeixut quan has de demanar un favor, perquè he hagut de demanar molt favors, perquè al final t'ha tirat a 10 anys. Al final me toca dirigir a la federació on et benefici la cercam que al final hi hagi un esport. Pensi també que hi ha una federació que atur a una millor responsabilitat econòmica, social, turística, no? Hi ha esports, dieu, més no tan interrelacionat i tant el sector turístic, econòmic i social, però els esports d'iguer, fixa't on veieu tu i jo, Álvar, que si no sigués per una estació d'esquí, que dieu la vedem més de la vertent turística, no esportiva, digui que els darrers anys s'ha començat a canviar un senyal, no? No vas a turista quan vas a esquiar, sinó vas a esport, ja soy boom. Pensi que això ha ajudat molt a vals com ara nostra, com ara Val d'Aran, però també hi ha llautes, que aquí on hi ha una estació d'esquí, dieu, no se'n parla de l'Espanya vacía, hi ha un desenvolupament social, hi ha sostenibilitat social econòmica, i crec pensi que i aquí també veiem aquella correlació i aquella corresponsabilitat tant les estacions d'esquí que aquest nostre esport sigui cada cop és més proper, més exitós i més conegut. A tu mai quin és l'esport d'iguer que més t'agrada practicar? Perquè t'he vist en esquí, òbviament, en esquí, que jo que més te pugui metre en paper, més també és esquí d'uns, que en les marxes veret te vegi acabar-la molt dignament. Tu me diries ara també te llegis molt bé. A tu les marxes veret també te llegis força ben, arribes òbviament, no era quarteta. Més no en ta condecorar els primers d'era de 10 quilòmetres, més ja arribes, ta podes salir d'era de 20 i vienes d'era de 40 dies, vull dir que estàs en un molt bon estat de forma, també és esquí de muntanya. No t'he vist mushing? No t'he vist mushing de neu encara, o que jo sàpia encara no t'he vist? Més, a tu quin és l'esport que més t'apassiona de ton sector? Guarda, el mushing la guia, a començament en un tal Andoni, que estava aquí en So de Cabau, mal conegut com a la Casa Vitaldent, no? Montgarri, quan comencem, érem tanet, porteu un trineu, la puja i la baixa de Montgarri i Taberet, la veritat que sigui que polit. Bueno, la veritat que tant el que més disfruto i m'encanta és l'esquí d'uns, m'agrada molt. Sí, més que també l'esquí alpín, Esquí alpín, saps què passa? Que dieu com ell, l'esport que he practicat tota la vida, quan te metes l'esquí sembla que vagis un senyal a faena, ¿vale? És veritat que he disfrutat molt. Són pocs dies aquell que pots esquiar a tu, però hi ha viatges que
te queda un dia entre jo a Copa del Munt en ver a estació d'aquestes mítiques d'Europa, l'hagués dit, bueno, hagués mai me l'agarri t'ajú, t'agarres un parell d'eures o tres a esquiar i disfrutes moltíssim, la veritat que sí. Evidentment en Baqueira també, que hi casa nostra, més he descobert darrerament, els darrers anys, ja porto temps, l'esquí d'uns, sobretot tant l'estil lliure, tant el que se diu l'eskating, que ell el que no sé, la marxa veret. Sí, ha sigut Tour de la Val d'Arana amb un pila d'estacions. Vull impedir mai que la gent que entengui, ja dius estils en esquí d'uns, que ell clàssic, que que la gent vos entengui, has d'estar molt fort, has de remar tirar de més cames, normal, com si estiguessis caminant, podríem dir de forma tau en recte. Que és en la marxa veret. Que és en la marxa veret, i t'empeix l'eskating, doncs com que deixes com a patinar, com si estiguessis en palai de geu patinant. Passo patinador, que li diuen, sí. I a la vegada, diguem que tècnicament, el skating segurament és força més difícil d'executar, més més agraït a nivell de velocitat, que pots anar més a ton aire, no? Lliure, tranquil, que pots deixar córrer més l'esquí. Sí, a més, si no va ser la traça marcada, tant l'eskating, l'estiu libre, pots patinar i pots esquí. Hi ha aquí una causa que m'agradaria parlar amb tu, perquè has comentat els dies que t'ajuda a esquiar, que són pogui, entre Copa del Munt i tal, tot això. Quin percentatge del dia és mai peus a Espanya i quin percentatge de dia és president de la Real Federació Espanyola d'Esports d'Hivern? Perquè per això que m'he la sensació, no hi que treballes quan sigues en estació d'esquí més, com que has de, com a relacions públiques o salir de compromís i ajudar ja hi ha diferència molt gran entre tu i jo, més ajut de viatges també m'he succedit, amb força persones que hi parli, me noti que de viatges es cau, no per compromís, però que sí que per la figura que tu és, que la figura que tu exercices, que has de parlar amb gent, parlar amb força temps, clar, el temps de persona i or. Tu ja et sabes, perquè tu m'has dit en la part inicial de la conversa, que quan és en Val d'Aran és totalment d'hora de tot l'espectre de la federació, tu dediques el temps a la família, a relacions socials d'amics, t'aprofitat el temps tu, però dieu, aquell temps que tu vius en estació o que passeges per carrer, a veure, la gent te pren aquest temps, no? No notes que te canse? És part de la faena. No me canse. El dia que me canse ja no hi seré, o hauré de dir, ja ha arribat el moment, perquè cas de com a interioritzat i el que te toque. Jo no pugui pujar a esquiar en una estació d'esquí sense l'uniforme de la federació, perquè al no final... Pos, no pos, però per què no? Per un tema moral, vull dir, al final, i també perquè m'agrada de vera manera reivindicar la nostra figura i també representa al darrere d'una figura d'una persona, també parlant amb els esportistes, hi ha patrocinadors, hi ha institucions, i tot això nos ajuda molt a tirar endavant els esports. I hi ha un moment que me pugui liberar quan pujo a esquí d'uns, que m'agrada molt pujar per a tarda, més de desembre, antes de que transformi en neu, hi ha molts dies que pujo a les 4 i mitja a la tarda. En aquest moment sí que és tu mateix, perquè jo te trobes un o dues persones en circuit de veret dant tours, no? O quan vas a esquí de muntanya, que és veritat que hi ha pena que no sigui una modalitat nostra, perquè la veritat que mos anaria molt bé, molt polida, i m'agrada força, evidentment, practicar la darrera esquiada aquí a Guinguan, sigui aquest mes de maig en Aneto, tant el meu company Jordi Pujol, que treballa en la FIS, siguin aquelles niuades que caigueren d'empius de Santa Creu, que hi baixi la temperatura i digui bam, anem, la veritat que agarrem una neu fantàstica i sigui que la manera de barrar la temporada de veritat. Me diries, Mike, que puges, entre cometes, que és per compromís dels patrocinadors, perquè també has hi ha responsabilitat, més també te digui, la roba de la federació és molt xula, Bueno. La roba de la federació mole. Bueno, la veritat que amb sort això sí que és veritat, que és una federació que hi ha atractiva, dels patrocinadors, algunes marques, podríem dir, de primer nivell, perquè no és fàcil. Les pots dir de sebos de reconeixements. No, la federació són Movistar, Iberdrola i Audi, és veritat que Audi és una marca molt vinculada tant a la neu, és patrocinadora de Baqueira, de Sierra Nevada, de la Federació Internacional. Evidentment, la federació ha d'anar de la mà de la tendència d'aquestes marques, no? Movistar no és fàcil. Movistar, la veritat que ha costat, perquè ho has vist que hi ha hagut canvis a nivell estructural dins de l'empresa, empreses... No, com aquell lògic, no? Hi ha un moment en què per edat, també per
Bueno, Està clar. hi ha causes que succeeixen. Tu, per sort, digui per sort, perquè tu és de la Val d'Aran i jo t'estem te bo de feina a tu, tu, per sort, has entrat en la federació perquè la persona que hi ha avui, aquest és millor o pitjor, però ja calia hi ha renovació en la federació. S'ha notat en les pràctiques també en la forma en la qual heu executat totes les qüestions econòmiques, les qüestions esportives, etc, perquè ara, si posi mai, si no me corregisses, més esportistes, millor pressupost, d'altres qüestions, vull dir que la renovació també de viatges és bona, no? Tapo de causes. Ella t'ho de clar, vull dir, en tots els sectors i tot, jo penso que no hi ha qüestió d'edat, de dir, hi ha edat de marxar, sinó penso que els projectes arriben a un final, ja que s'arribarà, i només faltaria. El que sí que cau estar capable de marxar deixant les causes ben, que vigilo la il·lusió més gran que hauria i que el dia que marxi deixarà una federació estructurada, econòmica ben plançada, tan bons projectes esportistes, i que sigui una gestió natural i que vingui al darrer i digui que, jolines, que s'ha trobat la federació ben estructurada, ben muntada. Això és la causa que més il·lusió m'haria. Evidentment que sí que és veritat que quan nosaltres presentarem aquella candidatura de senyal reivindicativa de queixa era perquè just en l'altre costat. Nosaltres nos frustrava un senyal de s'hagi de plaçar esportistes en l'equip nacional i que no hi hagués una continuïtat, una gestió d'un projecte. I això frustrava. Aquí nos amassarem tres apassionats, un de Sierra Nevada, Olmo Hernán, un de la Molina, Luis Breifus, i un servidor, i diguem que ho canvia això, i bueno, exagerem, i aquí ho estem. Sí, bueno, és veritat que econòmicament el pressupost gas l'ho han triplicat en 12 anys, passant de 2.800.000 a 7.000 que ho hem barrat a l'any 2025, 7.400 exactament. Després, a nivell d'esportistes, som contents, sobretot perquè hi havia transversalitat. Dieu, abans estava molt enfocat sobretot en el ping. Ara mateix, dieu, els millors resultats que hem hagut enguany han sigut precisament en esquí d'uns, tant els sprinters Jaume Puello, Bernat Sellers, Marc Olei, molt bé. Evidentment que el ping, no cal enganyar-se, era modalitat que... És el que ven més, no? A nivell europeu. És el que més té a veure i el que més repercussió hi ha. M'emprem viju que quan començarem a segones mànigues en Copa del Món, els meus companys de les federacions internacionals m'enviaven whatsapps o me felicitaven perquè veien un espanyol sense segones mànigues, no? Encara te felicite perquè ara, per sort, no vau a dir que ell habitueu més. Jo ara no rebrem bicapant en els darrers 5 anys o 4 anys que en espanyol no hagi dit a manja en una temporada. Perquè o tostem la EG Quim Salari, o tostem la EG Juan del Campo, o tostem la EG Albert Ortega. Enguany, Albert, Aleix, Quim, Juan, tutti quatre, la neta. En les segones mànigues, sí. Això sí que és històric. Bueno... No, ja més hi ha hagut 4 espanyols, ni a dos a manja. No, ho hem hagut hasta 5 en una dimenjada, 5 espanyols corrent Copa del Món, tant nivell, vull dir, tant nivell de poder estar en segones mànigues. Per tant, sí, com a dir, era un pinguell que nos ajuda bene perquè al final en una estació d'esquí, ja ho hem la referència, ja que parlam de casa nostra, en Aranès, i Vaqueira, el número d'esquiaires comparats tant els de snowboard o esquí d'uns és insignificant, no? Per tant, hem d'aprofitar aquesta força que haurà el PIM, més, com a t'hi deve, som molt contents d'haver uns esportistes que dieu que no s'escuten, no saben que existeixen com a Germàs Verdaguer, que en BAMS, batxes, no? Els BAMS famosi, doncs Sunderia ha guanyat la general de la Copa d'Europa, estan classificant-se també en finals de Copa del Món, per tant, el nivell és nou. Evidentment, l'esquí d'uns, els sprinters estan millor que ja més. És increïble el que és Jaume Puello. És que Jaume Puello en Escandinàvia és un heroi, vull dir, hi ha algo increïble. En esquí alpin ja no solet en una modalitat, sinó a Ander Minteg en velocitat, Aleix Albert en gegant, els slalomiers com a Juan Equim, etc. Per tant, vull dir, sóc força content en el snowboard cross que diré que ja nos han portat els nostres millors èxits esportius, tant Lucas, Regino en seu moment, Queral en halfpipe, i ara Jueni com a Unai López, que havia de guanyar 2 medalles d'or en els jocs, en les famoses Foges, el Festival Olímpic de Joventuts Europees, acrodar una projecció i unes esperances de futur fortes. Mai, parlam també de talent aranès, perquè no perquè tu siguis en la federació hi ha d'haver aranesi. Hi ha aranesi que s'han guanyat
per meritocràcia absoluta, eret d'este en la federació. No sé si de cada viatge hi ha més aranesi, més de cada viatge com a mínim era base, que se gestione des de la Val d'Aran, amb els programes com a CTI, el Centre de Tecnificació d'Esports d'Iguern nació en la Val d'Aran, d'autres equips que també havien a entrenar siu en Baqueira Beret, que se pugui gestionar, pugui explotar talent siu en la Val d'Aran. No sé si pots parlar a la nostra audiència d'aquests talents que hauem ara mateix en territori, en les diferents disciplines, perquè ja n'hauem periodis que són absolutament consagrats i també. E tant, si hauem doncs a Aranesi Marc Ubeira, que a part d'este aranès d'un club aranès, també hauem a Nur Torres, ara hauem a Moreno, que ha entrat com a nou esportista en l'equip de Pablo Moreno. Pablo, vull dir que tutti, després vam a la part de freeride, que l'avui deixat al final, que no hi ha modalitat olímpica. Ojalà el dia 7 en aquestes conclusions que no sé quin dia passar el podcast. Ves? Ara, no, però això era màgia de podcast. Ara ja sabes que aquesta conversa està gravat en Junsega, més no en dia que me comentaves mai, aquesta conversa d'un que es gest, podríem dir el dia 12, el dia 12 de mai. Ja sabrem si freeride és olímpic o no, si és olímpic serà un canvi definitiu, si en un ell no passa res, com avui té la sort d'estar treballant aquests dies en el grup de la FIS, precisament el grup de treball de freeride, a veure si finalment el olímpic és fantàstic, si en un ell se seguirà treballant, seguirà funcionant igual, més sí que és veritat que a nivell nostre, a nivell intern, tant les relacions, tant el Consejo, patrocinadors, dotacions econòmiques, tot, es canviaria molt la causa, però el que anàvem era Val d'Aran. En tot cas, podem impedir incís, és a dir, aquesta conversa haurà llegit 5 dies més tard d'aquella famosa decisió. Si al final les causes se resolen positivament, hem ja el te postcat tant a Aymar i tant a Abel, tant que... Calera que ho carrem més. Jo crec que ja... Jo me la va jugar. Digui, Abel, premaniste. Cagua que pos gesse. A veure si hi ha sort. Com a tu deies, el que anàvem tant aquesta pregunta, reflexió que ves si és talent aranès, tu t'hi hagués dit que gràcies a iniciatives, al final hi ha des causes que és important que hagam les estacions i les federacions i crear activitat. Si tu és activitat me referís que a l'Audi 4 Cup, a la Copa Espanya de Snowboard Cross, al circuit Iberdrola de freeride. Si tu crees això, al final la gent s'apunta, participa, competís, i aquí hi ha la captació de talent. A Val d'Aran he de dir que d'empús d'aquests anys de conèixer més profundament el rest del territori espanyol, diferents llocs i tal, viuem en un lloc privilegiat. Parlant no de lo públic que era Val d'Aran, que tot i no l'estima molt, sinó parlant del suport que hi ha institucional a l'esport. Més també de l'esport en general i especial als d'Iguern. Més també de la qualitat de l'entorn natural. Exacte, bueno, és que tot i a causa va massada, no? Ella tau. Però també és veritat que cau sensibilitat, perquè hi ha un institut que col·labora, i això ve de persones, no ve d'institucions, ve de quan les persones membrem vi en els començaments, tant l'Urdes Espanya, tota aquesta gent que s'ha volcat i ha dit hauem d'apoyar els esports d'Iguern perquè ell de lo que viuem, ell de lo que nos nutrim, ell de lo que hauem, i això va de persones. Quan hem hagut síndics, alcaldes que han cregut en els esports d'Iguern, els programes de tecnificació infantil, que han estat tots apoyats des d'aquesta casa, tot això és que hi hagi unimiells i les facilitats, els programes d'esport blanc que era la Federació Catalana, en els col·legis de muntanya, tot això és que se viu era nyeu, que se viu en els esports d'Iguern. Jo quan anava a col·le tant els meus mainatges, en col·le de l'escola Ruda de Salardú, veig que tots els mainatges pujaven tapistes, tots. Vull dir, no solet el dia... Hi havia dos programes, el programa de rampa, que ve el programa, diguéssim... No sé, jo m'embreve, jo també l'he programat d'esquiar. Però després el programa, diguéssim, de l'assignatura reglada d'educació física, que és una que me sembla que són 10 o 12 dies durant l'Iguern, que la gens de l'assignatura, la gens de currículum escolar se puja a aquella classe d'educació física a l'anyeu, i això és fantàstic. I que això me sona que ara no sé, se anàvem els dimecres i divendres o cau carrenatau, gestíem a tur des 11 a 12 de migdia, arribaven d'empús les 4 cau carren. I d'empús els programes de tecnificació entre setmana infantil de poder entrenar, evidentment el grup de tecnificació de la Federació Catalana que he plaçat en la Val d'Aran, els treballs que en els clubs també a nivell privat d'entrenament entre setmana,
Vull dir, hi havia activitat brutal. També tu t'ha anat ensenyant en conseqüència, però que Vaqueira hagués una aposta de metre una perxa en telesquí, en estàdium. El telesquí de Paquito Fernández Ochoa, el estàdium barrat, ballat, a poder entrenar, aquella sensibilitat, també agrair. Va de persones, perquè quan has un Quique Quintero, un Xavi Ubeira, un Àlex Barés, que és un gent que de vera manera han mamat els esports d'Iguer com a competint, com a entrenadors, com a directius, dir-ho com a vulgues, això se nota perquè al final també diré al nostre ja retirat, però Jordi Cardona, que avui hi ha part molt important en dir de mai vam a tirar a Déu en això, se met un telesquí, se met un això. Ara, vull dir, Jordi, no us butxegats d'aquí a la gens, no vull veure en el lloc per estació. Bueno, pues són causes que han ajudat a que Vaqueira agarri una inèrcia que s'hagi consolidat com a exemple d'una gestió esportiva en aquestes instal·lacions. Vull parlar mai, si us més generalment actualitat, perquè és cert que ja han passat uns mesos i més encara hi cau carrer en acció que te puguem parlar a tu, el que hi dèiem, d'un a un, si us aquestes qüestions, és Jocs Olímpics i Paralímpics d'Iguer de Milano Cortina. Com han anat entre nosaltres i entre Espanya? Perquè sembla que ara viuem el Mundial d'Am Espanya i tot el món amb la roja, més nosaltres també avui la nostra particular roja en Itàlia, ells Messi. Com ha anat? Sí, a veure, jo soc força content, tu cau començant per final sense obviar-ho. En aquests Jocs Olímpics no hi ha hagut medalla, en els Jocs Paralímpics n'hi ha hagut 4, diploma, tal que soc molt content del resultat del conjunt. Evidentment que cau entendre que l'esquí de muntanya ha sigut un èxit, no hi ha la disciplina de la nostra federació, més de Huerta, que la gent que no s'escuta, ja, a tal com anisteu, ja em sembla que són 30 federacions, entre natació, atletisme, piragüisme, triatlon, etc. Vull dir, ja vòlei, bàsquet... Tenis taula... Exacte, tot. Són federacions diferents, en Iguer n'hi ha 3. La nostra, que seria la purament de neu, era de geu, que en hockey, artístic, curling, etc. I després l'esquí de muntanya que s'ha estreat en Bormio, en Milano Cortina. A tal que el balanç com a Espanya ha sigut molt positiu. De la federació jo penso que hem anat tenint un equip més potent que en llàutic jocs, més llibertat que hagués viatge, i això té a veure el difícil que ell ho esté més reagraït o més conscient de lo difícil que sigui cartenya medalles en Pyeongchang i en Beijing. Perquè que aquest dia Regino elegés que serà baixada perfecta, o a Queral, que hi hagués el truco i la clauese, i després el dia que ha de passar en el moment que ha de passar. I que t'aneu a dir, aquella competició, ell, ok, cert que, per exemple, en cas de Queral, has 2 intents, d'acord? En la final, me sembla que són 3 de tot. Més, hi ha competició d'un dia que l'esportista pot haver dormit mau, pot arrastrar, jo què sé, li pot mau el cap de 10 o 3 dies per viatge o això que sigui. Que en moment de la gessida no te va dir que li tremolen les cames perquè són professionals, viuen també l'emoció de la competitivitat i tot això més. Hi ha una sèrie de factors que dieu les persones que són a la televisió no les vedem ja més i que són que els esportistes de tota l'equipa tècnica que hi ha darrere d'Ameri són els únics que coneixen, no? Tot això que les entures esportistes 2-3 minuts abans de gestar la veig, clar, no te va dir que ell com a lançar ja moneda en aire perquè també és veritat que grans esportistes fallen. Això s'ha vist, per exemple, en cas com te va dar un nom en l'audiència que no sabia si coneix aquest nom, Marco Odermatt, que és un dels grans pilars fonamentals de circ blanc, que se diu, del sector de l'Anyeu, semblava que l'anau a rebentar. No l'ha rebentat, que ha caet molt bé, més no l'ha rebentat com a l'havia de rebentar. Cap i companys sos, que no anaven en primera línia, tragueren més medalles que de l'equip suís. Ja tau. Ara, hi ha una frase molt bona que temps se parla quan vas tenir jocs i que dius que si hi ha opcions de medalla, la pots perdre. Però si no hi ha opcions de medalla, és impossible guanyar-la. A tal que quan Betiu guanya una medalla perquè realment ha opcions i que la pugui guanyar, doncs ell com a tu dius, ell que ho metem molt en valor, perquè ell ha molt de mèrit que aquest dia sigués el millor del món, o el segon o el tercer. També hi ha quarts, 5 aus i 6 aus, que són els diplomes, que tu t'hi ha opcions. El bo dels nostres esports és que realment en una final hi ha diverses opcions de guanyar. Jo t'estem dient que el que nada per carril de Miei o el que corre 100 metres per carril de Miei pot quedar primer o segon, però no va quedar tercer o quart, o el que va per la pista 1 o per la pista 8 difícilment s'emporti la medalla, no?
En canvi, nosaltres avui un slalom que ja són els 15 primers, d'aquells 15 pot guanyar qualsevol d'èria. Però pensi que el que és gran als nostres esports d'hivern, guaire viatges s'ha vist, o en guant l'eslàlom de Bormio, el noruec que anava primer en la primera màniga, tenia un avantatge en un punt parcial, és el esquec. Vull dir, però és molt cruel, és molt dur. Tu que és... No t'ho m'ho dir tu que és president, tu que segurament hauràs hagut contacte amb el president de Noruega, que ha estat... Presidenta. Presidenta de Noruega, gràcies mai. Que per cert, ja ara vau a congelar aquesta pregunta. Guaire persones hemnes ja en les federacions esportives tau de nau nivell, perquè és complicat de veure-les en Espanya. En d'auti països hi ha més tradició d'hemnes en les nauticargues? A veure, en les nauticargues, menys. En les cargues en temia això de base, podríem parlar de la federació, hi ha molta eina, perquè cau seguir treballant. En això no és fàcil, perquè tampoc és fàcil quan vas a ser eina i li proposes d'estar en una junta directiva o en un càrrec a tau, pues, a cops costa, ho dieu més fàcil tant els homes, per multimotius, que tampoc vull profunditzar, que això podria estar a altre debat. I a nivell internacional, n'hi ha més des que no es pensam. Per exemple, nosaltres, ara que ho hem renovat, era l'assemblea, que és la que vota al final el president, de 14 clubs que hi ha en l'assemblea, 6 els presidentes són etnes. A tal que vull dir, ves causes que dius, xapó, que venc. Però sí que és veritat que digueu costa més que hi hagi etnes, més, cada cop hi ha més, digueu en les presidències és més difícil, però, clar, l'altre dia parlàvem de causa a tau, guaires presidents del govern espanyol hi ha avui que siguen etnes, guaires presidentes dels Estats Units, de França, vas a acampar, molt poc i països ho hi ha hagut molt poques. No? La veig, encara hi havia lluita, que evidentment nosaltres tenim programes precisament d'Iberdròlata, treballar pel desenvolupament de l'ENA a nivell esportiu, a nivell de gestió, a nivell de direcció tècnica també, a tal que se seguís treballant. Rescati, ara la pregunta que te volia comentar abans. Tant aquest noruec, que tu me diries que acabia tot per guanyar, el que diries, no? Quan tens opcions de medalla, són que la pots perdre. Meseta, i que no hi caués opcions de medalla, i que anau a guanyar, error. I de són que hauria de... No te va dir que són que hauria de baixar els garrots com a se sigués a ju, doncs són que hauria de... Era això a faena, malerosament, vam dir que eres qui no passa per a no hauria de passar, i a contar d'aquí, tu què penses que li succedís per la gens a l'esportista? Perquè si hi ha des imatges dels Jocs Olímpics, se trigui que els esquís se n'anec caminant en d'hora de la pista, saute que es valles de protecció, se n'anec en talla zona de pis, se cutxec en sou d'aranyeu, i no baixequen que ha passat 15, 20 minuts, 25. No vull ni imaginar-me per cap, perquè se nosaltres ho hem pressió en Espanya, quina pressió poden haver països de tradició d'esport d'hivern més arraitzada com els nòrdics, que aquí, com me diries tu, tracten a herois com, per exemple, a Jaume Puello. Què penses que li deu de passar per cap d'aquest prou bé ujat? Diu ujat perquè que deu de guais, 23, 24 anys. Sí, jugant per sort haurà moltes opcions, d'empús guanyar la Copa del Món, me sembla, l'any que el globus de cristal, de Beire. De Beire, de la Fitch, a tal que parlam de gent molt bona, perquè és veritat que els Jocs Olímpics són cada 4 anys, 4 anys passa, t'ajuda hi ha una persona, un esportista, que és Lucas Eguíbar, que t'ajuda els millors esportistes, o el millor que ho hem hagut en la federació en aquest període, i campió del món, subcampió del món en Sierra Nevada, campió del món en hidrofol en Suècia, guanya el globo de cristal de la FIS, ha guanyat no sé gaires proves de Copa del Món, en canvi no hi ha cap medalla en els Jocs Olímpics. Per avui comencé en Sochi en 2014, 2018, 2022, 2026, i de morir que pugui arribar a 30, però ja tenia edat que no ha sigut això. En tots els jocs era candidat a medalla, a tal que és molt, molt, molt difícil. Més també ho hem exemple de que precisament en el snowboard cross... Regino Hernández tregué que era medalla. Me diria que me sembla que en guanya que Alessandro Hammerli error, me sembla, també i veteran. I veteran de l'edat de Lucas. Que hi ha opcions realment que se pugui amb un paper. Lucas en guany era opció de medalla, però que era el dilleu, la medalla l'havia difícil, però el diploma o un top 5 la podia haver. És veritat que t'ajuda, i opinió molt personal, arrisquec massa, volia treure un truc o t'adali opcions a medalla, i digueu que ho sapigueu, que els campions de marxa, i dir, bueno, arrisquec, no gesquec, mala suerte, no? Més de viatges, els grans esportistes, destaquen per no? Per arriscar. No, xapó Perera. El que anàvem als noruecs, bueno,
per sort Noruega ha un planter d'esquiaires, sobretot en esquí d'uns, que al final el balanç dels jocs, doncs, de sempre en varà de l'eslalomier, perquè les medalles a nivell intern les han tret aquí, no? Et són tur més petit, evidentment, que jo. Més Noruega hi ha un exemple de com se gestiona l'esport, de com se practica. També és veritat que a cos no es volem comparar, però Noruega és un país que ha un nivell socioeconòmic molt nou i que ho permetís també que la gent, no? Quan has cobert les teves necessitats bàsiques, d'haver te metes en unes secundàries com pot estar el 100% en l'esport, que això és que un país de pocs habitants hagi èxits esportius a tots els nivells, perquè el futbol s'han eliminat a poquet en esportistes com a Haaland, que està en primera línia mundial, a tal que és un exemple. I ara parlant, Mai, se te sembla molt breument d'Odri Pasqual, que Odri ha estat, era gran llum, era gran esperança, ha barrat tots els telediaris en Espanya, perquè ha tenit 4 medalles i és soleta esportista. Haurem el diploma de María Martín Granizo, que tampoc cau tret mèrit, perquè a cops les medalles, com a idea, el diploma és molt valorable. Odri és una gran esportista, és una gran persona, que crec que és el més important. Ella gran comunicadora, que també ens consta que... Sí, bueno, això ja et deixi en la toma. Sí, jo per sort avui té la sort de compartir aquest esdeveniment d'Aguesti, que l'han premiat el darrer, precisament en Johannes Klaebo, els premis... Johannes Klaebo, que la gent que no la coneix, ell me vau atrevir a dir el millor esportista dels esports d'hivern de la història. De la història. Que encara hi ha en actiu, tota la gent que la vulgui bé. En Milano Cortina tragué 5 medalles d'or, o 6, no sé si siguen 5 o 6. En totes les proves de cor. Totes les tragué, a veure si hi ha animalada. Premieren l'agents de tots aquells premis de leyenda, de marca, se la deren a Johannes Klaebo i a Odri Pasqual i deren ja altre reconeixement a Vest, un guitaner aquí, la veritat que com he dit, és una gran persona i una gran comunicadora i ha un cocot a competir brutal, a part que ha un nivell, la ves baixar a gent. Tinguem molt bé en guant que els jocs siguessin en Europa, i heu pes horaris per a... Jo que he passat molt malament del Mundial d'Espanya de futbol, Bueno... Quins horaris, Ja, per això t'he dit que el de que enguany siguessin en Europa els Jocs Olímpics de guerra, que la gent les pogués veure millor, més a prop, més seguiment, la premsa, la televisió, la veritat que estigués molt bé. I la gent ha conegut els esports de guerra, d'empius els Paralímpics, a Odri Pasqual, jo sí, i de la gent que més m'ha escrit per WhatsApp quan la vedem baixat descens i deien, però com baixa aquesta gujata, tan nuia que gira un esquí? Jo no la seguís, que dic, no, netune multi. Doncs sí, la pots seguir, però te vas a mau. Molt valenta, que arrisca molt, bueno, i al final pues, tragué 4 medalles. I la que havia més fàcil, ves, com a l'esport, que era gegant, la seva prova reina, sé que anava tant els temps intermedis, no sé si portava 2 segons 80 d'avantatge tant en la segona. O sigui que, com tu dius, quasi solet arribant havia la feina. Més a soporten la gent, s'arrisquen, i la veritat que la praueta més que ha caigut a l'Eja, se pugui recuperar a l'eslàlom, que al final trigui que la medalla de bronze que és molt ben, molt ben. Te vull preguntar, Mai, amb tota la sinceritat del món, quin esportista que hi ha a Refedi se pot guanyar a vida d'esportista a la dia? A veure, si no comparem tant el futbol, perquè el futbol ja ho té molt, els presidents de les federacions pensi que ho hem assumit que hi ha el futbol i la resta dels esports, d'acord? Però el de futbol és incomparable, no? Dempius hi ha esports, evidentment, també com a tenis o a tal que els millors guanyen sos. Els millors d'esquí, dieu, no com hi ha altres esports que de 1 a 50 guanyen sos, però els millors d'esquí guanyen sos, guanyen un sou correcte. Se guanya més per patrocinis o se guanya més per este esportista com a tal? A veure... Perquè, per exemple, els jugadors de Barça, sí que això, diguet futbol, metir cas de futbol, perquè dieu que més probleu totes les persones. Hi ha el que li paga el club, que hi ha animalada. Així, clar, com que no hi ha un club, no te paga un club com a tal... És que primer cal diferenciar el que són esportistes, diguéssim, professionals, que són aquells que han un contracte laboral, els nostres han un contracte tant a la federació, evidentment, han unes beques per resultats, han els programes pagats, hi ha uns premis tant de Consejo Superior de Deportes, del Comitè Olímpic, com de la pròpia federació. Dempuix serien els seus patrocinis, o patrocinis directes que podem haver usat i diguem dirigits, com a pot este Movistar, tant Lucas, o tant Tibó, o tant Núria, o a tal, i dempuix és que s'han de cercar d'acord? També hi ha els premis per marques, per resultats.
El que passa és que multicops són prèmits evidentment pues, per resultats artenyudi. Vull dir que si la veig el que dèiem, si hi ha un corredor o un esportista que arteny bons resultats, pot arribar a un bon sou. A veure, lo de Audrey i Públic, al final cada medalla olímpica d'or, me sembla que eren 95.000 euros. Ha guanyat 200 i pico mil euros, que soy públic, com tu dius. Està molt bé, però clar, ja tot en treball darrere. 200 i pico d'impuls d'imposti, que està bé, però al final dius, claro, si compares tant futbol, hi ha misèria, si compares tant el que guanya Sinner en tenis, està bé, però no tot és un... Acro pensi que ell una petita elit que no era representació de la gent que se leua cada dia a treballar a faena, diguéssim, per això tots estem en els parts inicials de la Sasum, vos ha dit també les insistits als esportistes de la necessitat de, no de benésse, més de saber com a potenciar així a marca personal en que d'empís els patrocinadors, les marques també aposten per ell, perquè dieu i a persona no hi ha relació, o hi ha marca, no hi ha relació amb la federació, però hi ha relació amb aquella persona, li poden, jo què sé, jo te costeix i tu tens viatges per tot el món, però hi ha pasta, segurament. Se no forma part de l'equip principal de la federació. Sí, evidentment que aquí hi ha dues causes en la captació de recursos propis per ell mateix i que, com a tu dius, serien uns espacis de Venècia, han de saber també cercar, i si no, intentant nosaltres ajudar-les tant patrocinadors ensenyadors dirigits, per exemple, antes que parlaves d'Albert Ortega, tant el nou patrocinador de la federació, l'any passat, quan hi hagué que la segona màniga, se li ajudé econòmicament. Aquestes causes també han de saber, d'empús hi ha altra causa que pensava que anava per aquí una teva pregunta a ell, que la carrera dual. Nosaltres les insistim moltíssim, les ajudam, tant programes que hi ha tant en Comitè Olímpic Espanyol com en el Consejo Superior de Deportes com pot estar Proat, o una persona de la Junta Directiva que és Carolina Ruiz, que és una persona que hasta 4 dies està competint, per tant, propera a la sensibilitat dels esportistes que les fa un seguiment, les ajuda, les oriente, que seguisquen estudiant perquè el dia següent està molt bé d'haver guanyat un sos, però la vida continua i has d'haver una formació professional que t'ajudi, encara que sigui, com que diuen, a seguir viviendo de tu nombre, però inclús tot això has d'estar molt ben preparat avui en dia, has d'haver una formació i que això t'ajudi a l'endemà continuar en la teva vida personal i professional. Mai, vam a barrejar capítol dels esports d'hivern, m'ho vull centrar en aranès, que el que te digui, si escolteres bé el programa d'Abel, sabes que amb Abel també comentarem l'àrea de l'aranès. Vull saber la teva opinió. Com ves tu la llengua des de d'hora? Sé que, òbviament, és una persona molt ocupada, més tu parles aranès, molt de la teva família també, de més tots amics coneixits, més tu com ves la situació de la llengua actual? Des d'on t'encastres, uns anys de mera mainadera, com les ves tu també? Bé, jo penso que l'aranès és primer una llengua vehicular en els estudis. Tots els mainatges han el dret i l'obligació d'aprendre aranès. Jo que soc d'un poble petit, que és a l'Ardui, que al final hem 400-450 habitants, més hi ha un estudi, tots els amics de men i que anaven a estudi, quan vien a casa, quan anàvem de viatge, quan anàvem d'excursió, quan anàvem en bicicleta, jo les parli tots tema aranès. I aquí ho te trobes. Gent aranesa pròpia, gent de d'hora de la Val d'Aran espanyola o catalana, o estrangers com a que hagin vingut, com a poden ser sud-americans o de països del nord d'Àfrica, que les parles aranès i te parlen aranès. La vez dir que jo vull animar a la gent que m'aranesi a que nos dirigim a la gent en aranès. Hi ha manera també de les a sentir més integradi, de respectar-les perquè veuen així i te quedaries parat de lo ben que parlen molta gent en aranès i que dieu per vergonya o per no voler dar la nota o fallar, no la parlen. Més quan tu eres fort també com aranès de dirigir-te a ell i parlar-lo, jo penso que la llengua hi viu, és veritat que cau molta feina i per això torni a felicitar i agrair al Consell General d'Aran i a tu, Álvar, per aquesta iniciativa que ajuda a mantenir la nostra llengua. I penso que el dia que perdrem la llengua perdrem la nostra identitat i el més polit de la Val d'Aran. Podem haver muntanyes, coneguts per esports d'hivern, per la nostra gastronomia, més la llengua és el primer de tot, és la part més identificativa de qualsevol persona, en allò que parla. És aranès ja ho hem sort, pensi que només neix d'este trilingües, no? Perquè
català i per aquí, era castellà sense voler, se parlen tot arreu, és que avui era sort de que en casa no es parli en aranès. Pensi que a Croia hi havia avantatge que el nostre cap, el nostre cervell ja pensa d'altra manera. Que jo crec que ho hem més adaptabilitat també t'aprenen més llengües, gràcies a Tacro. En plus això, pues, així ho és francès, i quasi com una segona llengua, l'inglès o les llengües germàniques, tu estem entrarà... I guaire llengües parles, tu? No vau a dir de perfectes. No. Més guaire llengües... En quines llengües te pots defendre? Jo me defenni ben en francès, tal com digui, me defenni ben en francès, en anglès. Ara, és veritat que em vegi als països nòrdics, sobretot, que són anglès i com a segona llengua. Aquí no tradueixen les pel·lícules. Bueno, tampoc en Portugal, per exemple. Bueno, en Portugal també ha hagut una influència molt anglosajona tota la vida, la veig veritat, ja tau. Així no s'ha sigut dolent, perquè també se volen conservar la nostra llengua. Donc, sabem això, no?, de traduir que se parli en programes, pel·lícules en català, en aranès, en castellà, evidentment. La veig deixar ensenyar de banda que les llengües principals, mundials, com a l'inglès, bàsicament. Sí, jo, bueno, pues sí, me defenc en francès. Jo estudié tot el BUP et COU en son moment en francès i l'inglès més tard, laboralment ara, i el que més se parla en la FIS, totes les amassades són en anglès, en moment dels cafès. Sembla una pegueria, però en l'entorn nostre, que hi tant centre-europeu, era alemany, també hi ha llengua molt forta. Com va orella de mer alemany? No, era alemany complicat. Encara no t'atreveixes, No, invertisc el temps en perfeccionar anglès. Ben que és. Mai, vam acabar el podcast amb les petites preguntes i un petit test que te vau, que ara mateix te ràpid i corrents. Auram, mai de 2026 a 2030, te ves més enllà? Tota la vida, més enllà... No digui viu, no digui viu, digui a nivell federatiu. No, a nivell federatiu, com a president no et sai. Jo que he dit estem, moltes causes han de canviar que mai peus Espanya d'ara no seguisquen en el món de l'anyeu i en el món de l'entorn federatiu, federat, promoció dels esports d'iguer, ja sigui en la pròpia federació, comitès olímpics, com federació internacional o qualsevol projecte que pogués ser en la Val d'Aran, perquè era la meva vida, era la meva passió. El que m'agrada de lo poc bueno, de lo poc no, però m'apassiona, m'agrada i me vegi motivat. La federació no et sai perquè això he ensenyat dia a dia. Ara, en 4 anys, molt il·lusionats per davant. Quin és ton somni particular? El meu somni particular? Personal o professional? Pots dir més dius. A nivell personal, tu t'has veig per Maitín, no sé quin és... Jo doni gràcies a nostra senya d'haver nascut a un so, d'haver famílies, amics que jo penso que m'hi privilegiats, és aranesi. És veritat que hi des poques causes és que agraïsqui perquè pensi que viuem en un lloc que l'únic que jo demani a la gent és que siguem conscients de la sort que hem de viure en la Val d'Aran. Perquè quan gesses molta d'hora et tornes i dius que ben, quina sort que he d'este ja te viatge en casa en la Val d'Aran. I un somni a nivell professional? Bueno, pues a nivell professional sí que un somni i veig ja te viatge pòdiums en Copa del Món en esquí alpí i en esquí de fons. Treballarà que se complisca en aquest període olímpic i paralímpic. A nivell de la Val d'Aran, què és el que més t'agrada a tu particularment? Què és el que més t'agrada quan és així en casa? Anem per a muntanya, tant sigui en estiu com en hivern. I quina és la teva muntanya favorita? N'hi ha moltes, m'agraden moltes. Jo soy una persona que viu en Pujolo, en Salardú, però soy un enamorat de la Val d'Aran. És que te podria dir que me'n vau tan molt lluny, m'encanta, Montcorbisson, que l'ha hagués obert en esquís de muntanya, evidentment era Salana, en Montarto, jo què sé, Mulleres, els Biciberris, tota la part de Colomers m'encanta. Jo penso que és que hem un territori que és inacabable. Si te'n vas ja per darrer, per tota la part de Liat, baixes a Sant Joan de Torrent, Barradós, tot aquest corner de la Val d'Aran, que és territori de l'osso, que diem ara, de Rus, pensi que era Val d'Aran autèntica, quan em vau tant pobles com a Bausen, o el propi Canejan, o Vilamós, són pobles igual, o Arres... No vam dir, entre cometes, salvatges, més pobles.
Pobles de tota la vida. De tota la vida, i preciós. A més, veig que és un poble està en vida, no? Perquè Agüem era sort de la Val d'Aran, excepte Montgarri, però que s'ha recuperat de la manera tant el santuari, tots els pobles segueixen viu. Ja crec pensi que hi ha alguna que també ho hem de metre en valor, perquè ell preciós veig com a cada poble diferent i molt autèntic. Dies darreres, jo ja no pugui passar un dia sense menjar, sense dormir. Bueno, sense menjar pots estar quants dies? No sé. No hi ha hàbits de crec que digues que sense perquè no a jo m'agrada molt observar, acampar, el que te digui. Jo, per exemple, quan hagués més de tranquil·litat en Salardú, d'audís era llestra per Maití, era tranquil·litat de poble, perquè és veritat que viure de turisme està bé, però hi ha moments que a Agüem mateix, tant era UTMB, tant tot el follon que ja comencen a daudir els negocis en Salardú, pues aquella tranquil·litat de poble se perd un senyal, però cau abuela, si volem seguir vivint tot l'any. Però sí que aquest moment de poder passejar un senyal per poble, anar a prendre cafè en bar de poble, treballar tant la gent, l'altre dia estuguem la romeria de Montgarri, aquestes causes de poble que diem, no? A sota jo és molt important. T'has passat bé en aquest Aranet Podcast? M'ha encantat. Sabes que té molt d'apreci i molta admiració. Felicitat per tot això que és. També pensi que gent com a tu, que cada cop quan rondam per munt ens diuen tu de on vienes, de on eres? Del Valle d'Aran, no? Això segur que és un territori a marca que és aranès i la portam la gens. Quan hem d'hora no hem de Salardú, no hem de Viella, hem de la Val d'Aran. Ja crec pensi que dits molt de nosaltres i que aquesta feina que és molt per Tarragona, per Barcelona, per aquí, això segur que tu estem ajudes a tot i això és que tot el que sigui en la fi se guarda en guant quan hi ha que la Copa d'Europa, portar gent de Consell, al·lucinaren tant de Consell de la FIS, vull dir, al·lucinaren tant la Val d'Aran, passejaven per Viella, per Baqueira, per Salardú i tot això, i però què és això? Això és Espanya? Això és Val d'Aran? La gran desconocida un senyal, no? Pensi que gràcies a aquestes causes que hem tuti, de la nostra manera, tuti aquesta que has hagut en ton podcast que ajude a... És que vieran, que ajuden a promocionar el territori. Pensi que hem dit de manera gratuïta i orgullosa. Molt bé, Mai. Com que hem acabat amb aquest podcast, més abans era darrera qüestió que tu estem en aquest programa i que, com que jo t'he preguntat tot això que m'ha de ter a gana, tu també me posa ja pregunta, se vos, ara, de lo que vulgues. Te la va respondre encantat. Vinga. T'agrada la feina, encara que sigui a temps parcial, que és professionalment, però t'ajudar a promocionar i a comunicar els esports d'iguals lagans de la Refedi? A veure, jo te dic a causa. A principi, quan inicié amb la federació, era la meva relació, encara que no era relació amb la federació, era la meva altra persona que nosaltres coneixem a nivell comunicatiu, era com de just de son paraigües, pensava, me cau bé totes les competicions, de veritat. Me cau davant de la televisió tota l'estona a poder veure i analitzar què és el que està passant en tant en comunicar-lo que lo pugui veure a premsa. A vegades es pensava, bueno, me paguen relativament bé, va, ¿sabes? Pensava tal, però va, maelo. Més en pis de pas de setmanes, de pas dels mesos, i te das compte que era veritat i que un esport que diu no semblava tan atractiu com l'esquí o l'esquí d'uns, i com que de poc a poc te vas il·lusionant, i com que ja has ganes de veure-lo, ja no hi ha aquella sensació de dir me va setear davant de la televisió perquè ja me cau premanit a la nota de premsa. Hi ha multiviatges ja que a jo ja m'agrada veure esquí, encara que ja no hi hagi un espanyol en Adisau a Manja o encara que tal, pensi, ostres, aquest típic que ha quedat també em va veure que el que va en aquesta Adisau a Manja o qualsevol causa d'aquestes, ¿sabes? Però el que vull dir amb això és que l'esport ell cau carrent que realment ell com que t'acaba generant una atracció. Crec que l'esquí, o l'esquí d'uns, o d'auti esports, dels esports d'hivern, ell cau carrent que jo convidi a la gent a veure-lo de la meva altra perspectiva, perquè molt acostumat de dir tu, el futbol era resta. Jo convidi a la gent a veure també els esports d'hivern perquè sembla que no però enganxen. Sí. I quan tu has com a el que se dice en espanyol, quan tienes tu caballito, aquí, que hi ha dels nostres espanyols,
l'animes, ves que hi ha qui ho a punt d'entrar, te da molta ràbia, però després quan entre en els 30 millors o que heu carrenatat, dius, vamos, sabes? Que no se ve pel grup de WhatsApp que hem de la federació mai, que dius, uau, aquí ho se ve d'un que serà atenció, que també veiem és que treballar amb la gens, que com a també hi ha petita recompensa tant usat i que també invertim hores aquí, que ves que els cabres també valen la pena, sabes? Que és molt bé. Força gràcies, Álvar. Mai, escolta, Arren, mil gràcies per vie, t'hagués aran en podcast, ha estat un plaer, haver-te assiu. Desirat-te i molt bon estiu, que vagi molt bé en la temporada. Igualment, gràcies. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.